Indalecius, telecomunicacions amb cor banyolí. Des de Banyoles i per Banyoles. Fibra òptica amb xarxa pròpia, telefonia fixa, mòbil i molt més. Des de Banyoles et connectem a tot el món. Indalecius. Som els indígenes. Indalecius, orgullós patrocinador de la tribu. 27 anys connectant amb Banyoles i comarca. La tribu, 27 anys de converses, de proximitat i de confiança. A Finques Collell Riera compartim els mateixos valors de la tribu i us oferim des del 1990 un servei de proximitat i confiança aplicat a seriositat i professionalitat pel nostre equip d'assessors. Ens trobareu de dilluns a dissabte per ajudar a trobar l'immoble que millor s'ajusta a les vostres necessitats. Finques Collell Riera t'ofereix la tribu. Una de les lluites importants de la nostra generació ha sigut com allargar la vida, com evitar les malalties, sobretot com evitar aquestes malalties que són com una maledicció que ens han afectat i que no sabem com ens arriben. Hi havia èpoques en què, a través d'alguns sistemes de protecció, que es sabien i es coneixien, ho evitaves. Però la nostra generació ha patit un flagell que ha sigut el càncer, i que de quan em vam començar a parlar amb ara la cosa ha canviat com una mitja. Però si això és terrible, això és molt més terrible quan afecta una població infantil. Perquè com expliques? És a dir, un diagnòstic de càncer en una persona adulta, hi ha un argumentari darrere, amb una criatura. I els pares? I els pares que pateixen això? I els pares que pateixen això sense mitjans? Això és una situació dramàtica, eh? I a més el que és bastant real és que cada família, no hi ha família que no se n'hagi escapat. Afortunadament de l'infantil sí, però hi ha molta gent afectada. Hi ha una institució que es diu AFANOC, que és l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya, que és una entitat privada que ofereix atenció psicosocial integral als infants i adolescents amb càncer i a les seves famílies, que tot plegat és afectat. I avui tenim la fortuna de que venen dues persones d'aquesta entitat a explicar-ho. En Pep Cruz, que és tresorer, sí. I l'Anna Jiménez, que és... Coordinadora de la nova seu a Girona i treballadora social. I que heu obert fa relativament ahir, poc. Ahir vam fer la inauguració, que va poder assistir, entre altres, representants locals de Girona. I bueno, doncs per fi vam poder obrir aquesta pota que faltava a la FANOC, perquè teníem seu a Lleida, a Barcelona i a Tarragona, i faltava la de Girona. El vostre objectiu és acomboiar les famílies que porten una cosa d'aquest tipus, però ho explicaràs més. Sí, bueno, nosaltres, a FANOC es va fundar, es va constituir el 1987 amb un objectiu molt clar. Cobrir la part psicosocial, la part social, que en aquella època no existia. Hi havia la part mèdica, sí, però de la part de la mèdica no hi havia res més. Nosaltres, quan jo residia a Barcelona, que ara visc a Vallgordina, quan anàvem a l'hospital i sortíem pel vespre, veiem pares i mares dormint al cotxe. Això ho explica el vostre web. I tu imagina't la situació, és la situació de la família, que estàs en un hospital amb un nen, amb una nena, amb una situació dramàtica així, i que quan surts de te'n vas a dormir en un cotxe. És que a més no podies quedar a l'hospital, al costat del teu fill. O sigui, que era molt... La medicina, històricament, s'ha preocupat molt del malalt. De l'aspecte físic del malalt, exacte. De l'aspecte mental i moral li ha costat una mica més. Correcte. I de pensar que aquest malalt té família encara més. Sí. Aquesta família no es pot, per exemple, pagar quan no existia, no? Per exemple, la casa dels Xuclis, que és el nostre recurs d'allotjament, per totes aquelles famílies de fora
de la província de Barcelona es puguin allotjar mentre el nen o la nena està a l'hospital ingressat. Això abans no existia, com diu. Els hi donaven dietes perquè no arribaven al lloc. Exacte, però i no es poden pagar un hotel cada dia. No, no poden. I els tractaments són molt llargs, no? Exacte, i potser una setmana estàs bé, l'altra no. No, no es pot. Depèn de la reacció del nen, depèn del tipus de càncer, varia, els protocols són diferents. T'he tallat. T'he tallat, sóc un mal educat. Bueno, passa res. Una mica, diguem-ho així. Segueix. Amb el que explicaves. Sí, bueno, el que dèiem que se va constituir perquè veiem això, els pares dormint al cotxe car. Això, el nostre objectiu realment era aparcar tota Catalunya i tenir un lloc on aquestes famílies poguessin estar. Perquè el nostre objectiu principal és que les famílies sol tenien que preocupar-se de gaudir el seu fill i dels temes monetaris i de l'allotjament ens encargaríem nosaltres. Clar, aquest és el principal objectiu. Tenim una sanitat brillant i aquest era el complement estrictament necessari per solucionar aquesta qüestió. Imprescindible. Imprescindible. Perquè, esclar, la situació de la família no és allò de anar a operar d'apendicitis. Canvia tota la dinàmica. A més, els centres hospitalaris especialitzats no són molts. N'hi ha... Vall d'Hebron, Sant Joan de Déu. I Sant Joan de Déu, no? I una mica Sant Pau, però... Tots a Barcelona. Tots a Barcelona. Amb la qual cosa també us abocava a poder construir un centre que solucioni aquests problemes, que és el que heu demanat la Casa del Xuclis. Exacte. Sí, perquè això té la seva història. Els xuclis són uns personatges que xuclen els mals rotllos. I és una idea que es va sortir juntament amb el Josep Capdevila, la de les Tres Bessones. Sí. I el Dani Freixas, l'arquitecte. I així va aparèixer el xucli. Nosaltres diem que primer, ja fa uns anys vam remodelar la planta d'oncologia infantil de la Vall d'Hebron i vam començar a dibuixar xuclis. El xucli geganter, el xucli casteller, el xucli músic, el xucli llenyataire, i vam pintar les parets de colors, perquè tot era blanc en aquella època, i va començar aquí. Tot era hospitalari. Exacte. Aquesta és la imatge. Que per cert van tenir una baralla amb l'arquitecte perquè deia que els hospitals havien de ser blancs. I nosaltres vam dir que els nens no tenen per què ser blancs als hospitals. Acaba de ser la seva casa, l'hospital, pels nens. Sí. I com més confortable i més propera la vegi, menys preocupen altres coses. És a dir, que es preocupi per l'important i l'accidental, solucionem-ho tan bé que puguem. Llavors vam seguir el nostre projecte i vam dir que ara els xuclis necessitaran una casa per seguir fent la seva feina de xuclar amb els rotllos. I ho va construir. I ens vam tirar endavant el projecte i suposo que es van conjurar els astres en aquella època, perquè el projecte el va agafar Macay Buigas, concretament Macay. Inicialment eren 15 apartaments, en forma, a la casa de Cuixi, que és una casa com, ara estem veient aquí, com un claustre amb un pati central i apartaments al voltant. Però una de les ales, l'ala sud, en teoria era per allotjar un despatx perquè si venia un metge o una infermera. Però a aquella època l'Estat va aprovar la llei de vivenda social. Sí. I els vam acollir. El que passa és que la vivenda social era per construcció de 25 apartaments. I els vam tenir que remodelar el projecte i llavors amb els 25 apartaments els vam poder acollir. I això va permetre una subvenció del Ministeri d'Hisenda que compensa la hipoteca que tenim encara. Amb un terreny que era de la Diputació. És de la Diputació, una sessió de 75 anys d'ús. Bueno, es van conjurar tot, la Generalitat, la Caixa, que porta l'hipoteca, el Ministeri de la Vivienda, la Diputació de Barcelona, i aquí està la casa. Ja 12 anys fa. Bueno, perquè m'imagino que aquest anàlisi que fem, que ens ocupem de lo físic però no de lo altre, racionalment el fa tothom, no? Vull dir, en un moment determinat tots hem vist aquells hospitals americans tan macos, amb pel·lícules i amb quadres i amb tot. I quan veus allò dius, això t'ajuda a estar malalt, no?
que en canvi aquesta manera de veure de l'arquitecte que tu parlaves no ajuda a curar-te, però no íntegrament, no? O integralment. I la part emocional i social és molt important. I ella és una de les claus del nostre psicosocial, l'Anna. Que nosaltres fem... O sigui, les famílies que són de Catalunya, que arriben a Barcelona de fora de l'àmbit de l'àrea metropolitana, que són els que tenen possibilitat d'accedir a la casa, que per cert s'accedeix per acord entre també el social d'hospital i la nostra. El que tingui diners, si vol, podem estudiar, però ella, aquesta persona ja té les seves possibilitats per tenir un apartament. Nosaltres acceptem famílies d'arreu de Catalunya, Espanya, estranger, de l'Àfrica, Sud-amèrica, el Perú, ara hi tenim un problema amb el Perú, que hi ha una arribada massiva de famílies amb nens amb càncer, que s'estan mirant de gestionar, hem posat més... Nosaltres paguem professionals que treballen als hospitals, a les ordres de l'hospital. Psicòlegs, treballadors socials, voluntaris, tenim un grup de gent que... Massagistes. Ara hem entrat també al ioga a l'Hospital de Vallbron. El càncer infantil és, des d'un punt de vista de dimensió, és tan important? En volum d'infants no, és minoritari. Hi ha un petit problema. Tal com deies al principi, que un adult té una vida, l'infant i adolescent no té una vida darrere. Llavors, el càncer infantil, amb alguns càncers, el tractament d'un adult serveix per un infant. Però hi ha vegades que hi ha càncers infantils que no tenen el mateix tractament que un adult. Llavors, per aquest motiu està considerat com una malaltia minoritària, el càncer infantil, per aquests motius. Llavors, això complica més, perquè has d'investigar, per una altra banda, els càncers infantils que no són curables amb els protocols d'adults. El sentiment que tenim la gent, que això ho veiem com una amenaça, sempre és com un núvol, el càncer que s'acosta i no saps, ens dona la sensació que en els últims anys, o en els anys que portem d'història, s'ha avançat molt i que coses que fa uns quants anys no tenien només un diagnòstic, ara en tenen, en tenen d'altres. Des d'un punt de vista infantil, evidentment, tu m'introdueixes la pregunta, és a dir, el tractament d'un adult i d'un infant ha de ser molt diferent, només per desenvolupament. S'avança? Sí, a veure, pel desenvolupament... S'avança d'una manera homogènia, com a l'adult, amb l'infant? Sí, amb valors de percentatges, sí. Sé que aquesta no és la pregunta que us he de fer vosaltres. Depèn del tipus de càncer, clar. La supervivència depèn del tipus de càncer, també. No vull parlar de supervivència, perquè no és el vostre. Vosaltres ens ajudeu a les... Acompanyem, sí. El que sí, el càncer infantil i juvenil, nosaltres, els nostres objectius havien estat sempre nenes i nens amb càncer. Però gràcies als tractaments i a la supervivència, ens hem trobat amb adolescents que han superat la malaltia d'infantesa. Per tant, ara nosaltres donem el suport psicosocial tant a infants com a adolescents. O sigui, estem creant a cada província grups de joves supervivents i d'adolescents. I adolescents que hem aconseguit que s'ajuntin, que es trobin entre ells i ajudar-los a fer dinàmiques perquè superin. Es puguin relacionar entre iguals. Perquè la situació d'un adolescent encara és pitjor que un infant. Hi ha més consciència. I també la del germà. Els germans són els grans oblidats en aquest procés de la malaltia. És curiós perquè, per experiència pròpia, el germà acaba més en mans del psicòleg que el malalt. Per molt que tu ho sàpigues, jo ho sabia, intentaven estar pel germà, però la dinàmica, la situació, crea un problema
sobreproducció i oblit, no? Sí. Encara que sigui inconscient. No? I, òbviament no ho fas voluntari. I acaba així, el primer que acaba el psicòleg és el germà. Per això nosaltres, quan fem les colònies gratuïtes per les famílies, van els malalts, els nens infants i adolescents malalts, i els seus germans també van. I allà es reuneixen de Lleida, de Tarragona, de Barcelona i de Girona. Mm. Entrem en els serveis que oferiu. És a dir, la casa té un sentit total, perquè evita el que deies del cotxe, i no només això. Evita una convivència que deu ser molt productiva, no? Bueno, és convivència productiva i també complicada, perquè nosaltres, a la nostra casa, provenen gent de diferents cultures, religions, i gestionar això a vegades és una mica complicat. Segur. Sí. Escolta, no cal anar gaire lluny per veure que és complicat la convivència entre cultures, races, religions, colors i equips de futbol. I no totes les famílies en si s'agafen de la mateixa manera la seva situació, la situació familiar, lògicament. Tots aquests intents d'ONGs d'efectivitat solucionen parcialment. És a dir, les necessitats que hi ha de cases de xuclis a Catalunya deuen ser molt superiors a la que vosaltres podeu cobrir, o no? No, nosaltres casa d'acollida o recurs temporal, que li podríem dir a nivell de recurs públic, que podria ser, perquè en realitat ja van dues vegades que ens han demanat si volem formar part de la carta de serveis. Clar. Perquè per això deia que és necessari, indispensable, i ja no. L'administració de salut i drets socials ja no es plantegen l'existència del càncer infantil sense la casa del xucli. De la mateixa manera que hi ha altres entitats com Vilavecchia, Fundació Vilavecchia, o hi ha la casa McDonald's, que també ajuden amb aquest. Però la casa McDonald's, per exemple, no és solament exclusiu de càncer infantil, també d'altres malalties. I llavors Vilavica també té els pisos, o sigui, no som sols nosaltres, però clar, nosaltres el que fem és bueno, això ho podries explicar tu, però... De la casa del Xuclis? Sí, el que és el psicosocial des de que està a l'hospital, la casa, el territori... Sí, l'important del territori, tant de Girona, Tarragona com Lleida, és que quan aquests nens poden sortir de la casa del Xuclis, s'acaba aquest tractament que fan als hospitals, han de tornar a la realitat, han de tornar a l'escola, han de tornar a relacionar-se amb els seus amics. Aterrar. Potser els veuran sense cabell, que això per ells és un gran impacte, sobretot com deia... Per això va fer la gorra. Per aquí tenim el símbol de la gorra, després explicarem la campanya, el posen la gorra. Llavors nosaltres des de les seus, ara ho podrem fer des de Girona, els acompanyem en aquest retorn al domicili. Els podem assessorar des de treball social, els acompanyem, els ajudem a tramitar recursos, les ajudes, tant laborals dels pares com de salut, les dietes de desplaçament i estades. També els ajudem emocionalment. Oferim servei de massatges terapèutics tant per als nens i nenes que han tingut càncer com pels pares. Llavors és molt important que puguin tenir aquest suport, perquè si no aterren al domicili es troben sols. Perquè si no cada cas és una experiència, no? Exacte. I quan has acabat el cas és quan tens l'experiència, que és que quan ja no et fa falta. No? En canvi, vosaltres sumeu experiències i les podeu aplicar des de l'inici de l'activitat. No? Exacte. És un circuit, des de l'hospital, des de que es dona el diagnòstic fins que pot tornar al domicili. Que nosaltres, com deia, quan tornes a territori, però no sol això, és que nosaltres fem el seguiment de la família quan està a l'hospital, quan està a la casa de xucles i quan està al territori. I a més, quan li donen l'alta i la família diu i ara què, té el nostre psicòleg per ajudar-lo fins que el CAP assumeix aquest expedient per fer el seguiment psicosocial. D'acord? Per això és tan necessari tenir una seu a cada província. I tenim experiències en els CAPs per atendre aquest segment de població, no? Perquè, esclar, vull dir, sempre la cosa es complica quan hi ha una característica extra com és l'edat, no? En el CAP vas anar als CAPs i trobes gent de la meva edat. De criatures en trobes molt poques. Llavors, l'experiència que es va fent en aquests llocs... Clar, nosaltres estem especialitzats en tractar nens i nenes amb càncer, no? I les seves famílies.
al final nosaltres ens centrem només en aquesta població. El que tu dius, en un CAP és molt més gran el volum de gent que tenen i d'edats, i de, és més variable. Llavors, les famílies es posen en contacte amb vosaltres o a través dels hospitals de referència? No, a través de, diguéssim, nosaltres tenim treballadors socials tant als hospitals de referència com a la Casa del Xuclis. Sí. Vale? Des de la Casa del Xuclis es posen en contacte amb treballadors socials de les seus, i jo sé quines persones tinc a la Casa del Xuclis que són de la província de Girona. Sí. Ens esperem unes setmanetes després del diagnòstic a trucar-los, perquè si no és molta informació de cop, que els, normal que et diguin que el teu fill té càncer, com perquè jo ara te truqui, no, sí, perquè ens tu, esperem. Quan t'ho diuen... És un xoc. Això s'ha de prendre. Sí, ja, i molta els gent... primers dies és com si fos una pel·lícula que tu no estàs visquent. Sí. És una cosa molt estranya. Molt... Com les defuncions, que els primers dies no hi ets. Mira, una cosa... I la gent no ho fa amb mala fe, preguntar, i... però també necessiten una mica de respir, de tranquil·litat. És clar, és que quan el món et cau a sobre, com has d'anar amb bona educació amb segons qui? Tenim un apartat que diu que fem atenció psicosocial, treball social, atenció educativa, activitats socioeducatives, activitats de voluntariat, grup de joves, suport... Feu molta cantitat. Has dit voluntariat, vull remarcar que els voluntaris són fonamentals i imprescindibles perquè puguem fer la tasca que fem, perquè ajuden molt, sobretot a la Casa del Xuclis. Cada sí. tarda hi ha un voluntari que fa activitats amb els nens i nenes. Mm. A les seus també són molt importants, ho fan des d'una altra tasca, sí. però també són molt importants. També existeix el voluntariat a domicili, que això ho fem des de Girona, Tarragona, Lleida, que també és molt important. I al final són gent que no volen res a canvi. Ho fan amb tota la seva bona fe. Això és el que indica voluntari, no? I que gràcies... perquè en el fons tenim un món injust que hi ha d'haver. Si hi ha d'haver-hi voluntaris és que el món no és prou just. És a dir, és que no ho tenim prou també organitzat. Clar. Però la sanitat perfecta no existeix i aquest tipus d'activitat afortunadament que hi ha entitats com vosaltres com ho feu. Vosaltres viviu d'ajudes públiques, privades, però també de gent que us col·labora directament. Sí, sí, bueno, donacions. Que teniu fins i tot... Això t'ho explicarà millor. Tots ho competeixen. Sí. Bueno, nosaltres som una entitat que en realitat pel tipus de malalts que acollim és un... és fervent, o sigui, és potent i és... Molt dur, clar, clar. Llavors nosaltres, a efectes d'aconseguir recursos, tenim, perquè per exemple nosaltres tenim conveni amb Vall d'Hebron i Sant Joan de Déu des de fa anys, conveni de col·laboració per poder entrar amb els voluntaris, amb els tallers, a dintre de l'hospital, perquè abans això ni es podia, no ho acceptava a l'hospital. Ara es podia pintar. Com ho de pintar de colors, sí. Llavors, vam començar a treballar i vam començar a tenir subvencions públiques. Per exemple, nosaltres, del total de recursos que aconseguim a l'any, pues sobre un 20 i pico, màxim un 30% és de l'administració. Sembla poc, no? Bueno, sí, podíem, per l'activitat que es fa, potser pensem que podria fer un esforç superior, sobretot perquè nosaltres posem... pues, paguem treballadors i tècnics als hospitals i estan a les ordres dels hospitals. Perquè posem reforços, inclús hem posat un altre treballador, precisament per l'entrada de peruans que venen... Això és plantilla, definitivament. La plantilla hauria de... No... Va, sí. Llavors, els problemes en parlem una altra. Llavors, tot el que no... tot el 70% restant, doncs hi ha donacions privades i sobretot de les nostres activitats. Tenim tres tipus d'activitats de recaptació i de conscienciació, que també hi ha la part de conscienciació amb totes les activitats. El Posa la Gorra. Sí, són campanyes potents. El Rock pel Xuclis. Sí. I després hi ha un altre apartat, que és els implicats, que aquells ja no organitzem nosaltres, sinó qualsevol persona o entitat que diu vaig a col·laborar per recaptar per la FANOC. Llavors el que fem aquí és un implicat. Un grup, una persona, una entitat s'implica en fer una activitat, un concert, un festival infantil, o tenim de, cadascú organitza, inclús hi ha tornejos de golf, picking pack, em sembla que es diu, de la costa catalana,
que també fan tornejos per recaptar fons per a FENOC. Qualsevol activitat que pugui aportar fons sí. i que s'organitzi independentment de la vostra estructura. Sí, que perquè la nostra capacitat d'organitzar actes té un límit. Perquè nosaltres fem posa la gorra a Tarragona, a Barcelona, i ara l'any que ve la farem a Girona, i hem fet un rompatxucles a Girona, l'any que ve toca la gorra a Girona, i hem fet dos anys consecutius a Breda, on posen la gorra. O sigui, també hi ha una que fa Molins de Rei, perquè l'organitza Molins de Rei. Nosaltres aportem la nostra experiència i la comunicació, i fonamental la comunicació, lògicament. Conscienció i comunicació. Agit propagandament els comunistes, això, agitació i propaganda, que és la base. El que passa que el vostre missatge és tan potent, és a dir, mou tant la consideració, no hi ha el càncer, sinó un càncer infantil, que sembla que la recepció de la gent davant d'aquesta comunicació ha de ser molt... s'ha d'entendre molt fàcilment. Una altra cosa és que llavors la gent pugui i faci, però... ja, no, nosaltres tenim el primer vídeo de campanya que vam fer, que ens el va fer passat, que era una nena que no tenia pèl, i acabem dient, no demanem més del que pugui suportar. Sí, sí, ho recordo. S'ha de ser molt prudent també amb aquesta activitat, perquè sí. sempre estàs trepitjant terrenys molt delicats, no? Sí. I perquè, clar, i la gent que heu patit una cosa d'aquest tipus, la sensibilitat que es té sobre això no és evident, és molt íntima, no? Si heu de dir alguna cosa, ho heu de dir ara, perquè si no haurem de plegar. Ens hem pogut menjar els 25 minuts. Jo agraïu-vos a vosaltres... No, això no ho facis. Sí, s'ha de fer. Bueno, fes-ho. Sempre estem agraint nosaltres. Veniu quan vulgueu. Som molt agraïts. Només ens faltaria que no donéssim espai a una cosa com aquest tipus. Aquí, els càncers infantils els vivim de manera molt diferent que els d'adults. És a dir, quan en un poble relativament petit hi ha una incidència d'aquestes, l'efecte és molt diferent. Sí. Sí, hi ha una mobilització general. I més que general. En una gran ciutat, és el que tu has dit, en els pobles la gent es mou i molt. Aquí... I això és bonic, que es mogui, perquè realment és el que tu dius, que et dona que hi ha gent bona. La cohesió del poble. Sí. Municipi proper. I la sensació d'injustícia. Eh? També. Però això és un altre tema. Per un altre programa. La injustícia, el primer que esperen els pares, diem, i per què nosaltres, no? Bueno, i es culpabilitzen molt, i no s'han de culpabilitzar. Sí. Què hem fet, no? Però també és natural. És natural, sí, però no han de caure. Si jo hagués fet... Jo vaig tenir, ara ja per acabar, una mare que em deia, si potser jo no hagués treballat tant i hagués estat al costat del meu fill, no hagués tingut càncer. És un pensament irreal. Sí, absolutament. Qualsevol persona que vulgui ajudar, entrant a AFANOR, AFANOC.org. I el que és més fàcil és a través del Xuclis, que és una marca que s'ha popularitzat molt, i a partir d'aquí em sembla que tenim un bisum i tot, no? Per, sí, tenim un bisum, sí. Que diré el número perquè em sembla que me l'he apuntat, el 00542. Sí. Sí? Cal tenir també, tenim algunes guardioles per alguns llocs que també hi ha el Bizum per poder... I hi ha molts sistemes per transferència, sí. He vist que tenim una web molt completa que ho tenim explica molts, tot. Tenim molts sí. de productes també que es poden comprar. Exactament, tenim marxandatge sí, i molt, tot molt, sí. I tenim moltes col·laboracions. Empreses, veig que sí. també hi ha empreses. Sí. Hi ha una que és Transperfect, que és especialista en traduccions, que la seva fundació està abocada a fer activitats per aconseguir recursos monetaris per nosaltres. Gràcies a vosaltres per fer la feina que feu, i hem explicat una cosa que aquí no l'havíem explicat mai, és a dir, aquesta possibilitat. Des d'aquí es veu molt de Barcelona, saps? I les coses es veuen una mica més lluny. Mm. I el fet, vosaltres trenqueu el cercle de la protecció, el cercle de la cura, perquè si no sempre en deixem una part oberta, que al final curem el cos i deixem un cap malalt. Gràcies, enhorabona. A vosaltres, veniu gràcies per convidar-nos. Quan tingueu una companya, veniu i estarem molt contents de poder explicar. Moltes gràcies. Gràcies.
Parem un moment i seguirem amb un tema de solidaritat. Hi va haver-hi un senegalès que va arribar a la costa, que va venir amb patera, va viure una colla d'anys aquí, i un dia va fer la reflexió, per què el meu poble Senegal no tenen escoles? I va dir, doncs, jo m'hi dedicaré. Venen després de la pausa. Tribu, 27 anys de converses, de proximitat i de confiança. A Finques Collell Riera compartim els mateixos valors de la tribu i us oferim des del 1990 un servei de proximitat i confiança aplicat a seriositat i professionalitat pel nostre equip d'assessors. Ens trobareu de dilluns a dissabte per ajudar a trobar l'immoble que millor s'ajusta a les vostres necessitats. Finques Collell Riera t'ofereix la tribu. Indelequius, telecomunicacions amb cor banyolí. Des de Banyoles i per Banyoles. Fibra òptica amb xarxa pròpia, telefonia fixa, mòbil i molt més. Des de Banyoles et connectem a tot el món. Indelequius. Som els indígenes. Indelequius, orgullós patrocinador de la tribu. 27 anys connectant amb Banyoles i comarca.